Hola, veu, segona mort per coronavirus a la demarcació de Lleida. Es tracta també d'una altra persona d'edat avançada que es trobava ingressada a l'Hospital Arnau de Vilanova. A més, han confirmat 15 nous contagis, elevant la xifra a un total de 66 infectats a la demarcació, 28 dels quals relacionats amb el brot de l'autobús de Benidorm. La part positiva de tot això és que dues persones que estaven ingressades a l'Arnau per coronavirus ja han estat donades d'alta. A Catalunya el total d'infectats s'eleva a prop de 3.000 i ja són un total de 55 les persones que han mort, mentre que Espanya ja suma més de 14.000 contagis i més de 600 morts. I les coses sembla que no milloraran, perquè tal i com ha dit avui el president del govern Pedro Sánchez, el més dur encara ha d'arribar. Per la seva banda, el rei Felip VI ha fet una crida a la unitat i a deixar de banda les diferències per aconseguir l'objectiu de vèncer el virus. Durant el discurs, milers de ciutadans d'arreu del país han sortit als balcons i finestres per fer una sorollosa cassolada contra el monarca. Tornant a Lleida, l'alcalde Miquel Puello ha mantingut avui una trobada per videoconferència amb representants de patronals, sindicats i empresaris per fer el seguiment de les afectacions que pugui tenir el coronavirus sobre l'economia lleidatana. Els participants en la trobada han demanat a l'Ajuntament que prengui mesures pel que fa al pagament de taxes i tributs. L'alcalde els ha dit que s'estan estudiant decisions d'aquest tipus i que és possible que se'n pugui adoptar alguna en els pròxims dies. D'altra banda, la Guàrdia Urbana ja ha denunciat almenys 17 persones que estaven al carrer sense justificació. Cal recordar que les mesures establertes per l'Estat amb la declaració de l'estat d'alarma prohibeixen sortir al carrer excepte per anar a la feina, a comprar productes bàsics i al metge. I continuen les cancel·lacions. Aquest dimecres s'ha anul·lat el Cucalocum Primavera i la Fira de Formació i Treball.